Lita Cabellut ha convertit unes antigues cotxeres de La Haia en el seu estudi. Ara està mig buit perquè ja ha començat a enviar peces cap a Barcelona. És una exposició que li fa especial il·lusió. Va néixer a Osca, però als 3 anys va anar a viure a Barcelona, a Malviure, de fet, al barri del Raval. Als 13 anys la van adoptar i li va canviar la vida. Va descobrir el món i una habilitat portentosa amb el pinzell. Ara torna a Barcelona, reconeguda mundialment. Es muy emocionante. Es diferente que llevar una retrospectiva en Nueva York o llevarla a Londres. Es llevarla a casa, o sea, es estar entre los míos. A la Fundació Vilacasa s'hi podrà veure una retrospectiva. Mirar enrere li ha permès retrobar vells amors. Nosotros los artistas somos muy infieles a la obra del ayer, porque nos tenemos que entregar por completo a la nueva obra. Entonces, cuando vuelves hacia atrás y encuentras tus novios y novias y todo aquello que habías rechazado para poder continuar, te das una sorpresa tremenda de que el artista crece muy lentamente y que lo bueno ja estava allí també en el passat. Les obres de Lita Cabellut impressionen i no només per la seva mida, sinó per la força que desprenen i el realisme de les figures. Els seus quadres es venen amb xifres de molts zeros, però això no la condiciona. El ser el artista más cotizado del mundo, todos sabemos que es una forma de marketing. Esto no tiene nada que ver con el arte. Todos estos materiales no entienden de marketing. Ella mateixa dissenya amb la seva filla els catàlegs de les seves exposicions. El seu cap no para mai. Lita Cabellut ja està pensant en la seva pròxima exposició, que serà a París. S'hi podran veure figures humanes com aquesta, que tant caracteritzen la seva obra. Però aquesta vegada, i com a novetat, al costat de cada quadre també hi exposarà tots els rodets que ha utilitzat per fer-lo. Diu Lita Cabellut que aquesta és la veritable essència de la seva obra. Xavi Coral, TV3, La Haia.